Atenció del segon premi Joan Petit de conte infantil, que bueno, és uns premis que és el segon any que es fan, ja l'any anterior també en col·laboració amb l'Escola d'Art, crec que aquest any amb més èmfasi encara, perquè la primera edició la Pilarín Vallès va fer l'il·lustració, aquest any l'han fet els alumnes de l'Escola d'Art, i per tant avui el que venen és a presentar aquest conte i explicar-vos una mica bueno, com s'ha gestat i com, quin us en faran a partir de la seva publicació aquest proper diumenge 13 de març, crec que és el dia que ho presenteu. Hem tirat endavant un Premi Joan Petit de Literatura Infantil que té un objectiu i una finalitat molt important, que és que aquests contes que vam, diguéssim, que tenen un premi literari, que és el Joan Petit, que es donarà la tercera edició, és diumenge quan es dona públic el tercer guanyador, doncs que aquests contes es publiquen per una finalitat que és portar-los en els hospitals, a les plantes d'oncologia, perquè la gent, els pares, les mares que estan ingressats puguin llegir en els seus fills, doncs amb aquestes estades tan llargues, puguin llegir-los doncs, històries doncs, que són inèdites i que estan pensades doncs, per passar una bona estona i per agafar-ho amb optimisme i en plan divertit. En Joan va arribar al centre i va fer-nos aquesta proposta de col·laboració per tal de fer l'edició d'uns volums de contes, diguéssim que emmarcats dintre d'uns premis, amb la col·laboració de la Pilarín Vallès i sobretot amb els propòsits que té d'acompanyar gent que està passant un tràngol especialment difícil, no nosaltres, diguéssim, ens hi vam obrir sense cap mena de problemes i estem francament contents del resultat obtingut, més que res perquè és un resultat que han fet els nostres alumnes, alguns no ens han pogut acompanyar, que són a la part de disseny gràfic, que són ells els que han, diguéssim, han fet tot aquest estudi de com havia de ser el volum, les característiques i, diguéssim, pensant en aquesta voluntat de permanència, de continuïtat d'anar fent aquest premi dia a dia. Val? I, per tant, és un llibre que ha estat fent amb molt d'amor, diguéssim, per part dels que hi han pres part, diguéssim. I d'altra banda també perquè des de la pròpia Pilarín i des de la Fundació vam veure molt bé que després en un futur havien de ser els propis alumnes de l'escola, com la Mònica que ens acompanya, els que havien d'anar fent aquestes il·lustracions i fer com un primer pas en el món de la il·lustració professional. I en aquest sentit doncs, també els alumnes, tant de la part de disseny com de l'il·lustració, jo crec que en resposta m'escreix el que se'ls demanava i també donar-los el meu agraïment nostra com a escola i jo crec que també des de la Fundació per la bona feina que han portat i per les hores que hi han dedicat de forma altruista per tal de tenir aquest reforç. Jo he fet la il·lustració de la portada del conte guanyador d'Equilibristes i la veritat és que va ser una experiència molt bona perquè és la meva primera publicació. Estic supercontenta, bueno, és que el meu somni de petita sempre era fer un conte, bueno, il·lustrar un conte. I ens ho vam plantejar com un exercici de classe, però ens ho vam prendre molt en sèrio. I, bueno, ens ho vam prendre molt en sèrio, amb molt carinyo, no sé, jo, a més el conte m'agradava en si, i, bueno, em va inspirar molt, i estic molt, bueno, és que estic molt contenta de l'experiència en general, i, bueno, i de tot. Ho vam tractar ben bé com si fos un treball professional, com si ens l'hagués encarregat, evidentment, una editorial que no deixa de ser això, i, bueno, va anar molt bé pel procediment, no?, de quins passos han de seguir els alumnes, no?, per fer un llibre de qualitat, amb unes il·lustracions de qualitat, i a més a més, si això es reflecteix en un llibre de veritat, doncs fantàstic. Vull dir que ha anat molt i molt bé, encantats de fer-ho cada any si podem,